Senyors i senyors, amb tots vostès, Josep Carreras. Mestre, bona nit. Ja ho veu. És a dir, això no passa cada dia, senyor Carreras, no? Fa il·lusió. Quant temps feia que no venia a TV3? Temps. Ara feia temps. Bé, potser he fet algun tipus de cosa, una entrevista ràpida després d'un concert o alguna cosa molt puntual, però que no venia per una cosa seriosa com la vostra. Mm. Feia bastant de temps. 77 anys té vostè ara? No sé com... Té 77 anys ara vostè? Sí, correcte. Dic, no sé com mira la vida. Però sembla que em digui 76, eh? Bueno... Com mira la vida, vostè, des d'aquesta edat? Donant-me compte cada dia de lo meravellosa que és. Penso que ens hem de donar compte tots de que cada moment que tenim per viure l'hem de disfrutar i l'hem d'aprofitar. Crec que és fonamental tenir aquesta mentalitat. Però és aquella edat en què un mira més enrere que endavant? No... Mirar enrere és important, també, perquè no sé qui va dir, algú intel·ligent, evidentment, que la nostàlgia volia dir viure dos cops. I mirar enrere sovint és important, però sempre mirant el present i mirant, evidentment, tal com diu vostè, el futur. Vostè ja fa alguns anys que va anunciar que s'aniria retirant a poc dels escenaris. Hi ha un moment en què creu que això... Hi ha una llum o una... una clarividència, diguéssim, que li dirà... És el moment de deixar-ho definitivament? Sí, aquesta llum probablement hi és, o hi seria, o hi serà. Jo crec molt en la meva família, jo crec molt en el meu fill, en la meva filla, en la gent del meu entorn, que seran els que, d'una manera o altra, em faran prendre la decisió final. Anem als inicis de la història, si li sembla. Perdó? Anem als inicis d'aquesta història. Sí. Vostè va començar a cantar de molt petit, no? És a dir, vostè segurament... va néixer per cantar. Tant de bo. No, sí, de nano tenia aquesta inclinació, aquesta intuïció, potser, per la música, i molt concretament, potser més que per la música, encara pel cant, no? Però això no volia dir res. I era un nano que, de 6-7 anys, que havia vist una pel·lícula, La mar d'estupenda, meravellosa, sobre la vida d'Enrico Caruso, i un gran cantant americà, Mario Lanza, cantava totes les peces, i això va despertar probablement una miqueta més encara aquest instint pel cant. Però els primers concerts vostè els feia a la perruqueria de la mare, no? Al barri de Sants. Home, un duro és un duro. Com anava això? No, la meva mare tenia la perruqueria a Sants, i alguna de les clientes... Escolta, Jovià, que vingui el Josep i faci una cantadeta, que l'última vegada em va agradar molt. I, clar, normalment que hi ha un duro. I, evidentment, en aquelles èpoques era important. Miri, escolti això. Això no s'acabava aquí. No s'acabava aquí, no. Veig que això encara és ràpid, amb això. Vostè tenia 8 anys aquí. Aquí cantava Ràdio Nacional d'Espanya. Sí, el famós programa de Dalmau i Vinyes, si recordo bé. Vostè era un nen prodigi. Perdó? Era un nen prodigi. No, per favor, jo era un nano corrent. Home, amb 11 anys cantava al Liceu. Sí, però eren circumstàncies puntuals. Es va donar aquesta... oportunitat, em van demanar, sabem que hi ha un nano que canta, etcètera. La família va dir, cuidado, que això pot ser l'inici d'un desastre. No, no, en canvi, jo vaig fer aquesta obra amb el de Falla, el retablo de Maese Pedro, dirigits per José Iturbi, que en aquell moment era un pianista i un director d'orquestra molt afamat, sobretot als Estats Units. I jo em vaig divertir, sobretot. Era com una situació...
nova i al mateix temps volguda. Clar, però vostè tenia una família molt treballadora. El seu pare era guàrdia urbà, la seva mare treballava una perruqueria, com dèiem, i en canvi vostè va dedicar-se al món de l'òpera, que en aquell moment era un món elitista, no? O sigui, vostè venia d'una família treballadora i va trencar aquesta lògica, no? No crec que fos en aquell moment un món elitista, potser per les persones que anaven al teatre. Ara, per les persones que ens hi volíem dedicar, jo vaig tenir aquesta il·lusió. La família, des del primer moment, em van recolzar i res a dir. Va ser fonamental, la meva família. La seva mare, de fet, va morir quan vostè tenia 18 anys. Sí. Com li va marcar aquest fet al llarg de tota la seva trajectòria? Bé, crec que és un fet que pot marcar tothom de la mateixa manera. A part de la tristesa, a part del dolor, a part de totes les coses que sabem, doncs pensar que la mare, si algú hi havia en la meva família que d'una manera molt decidida volia recolzar-me i apoyar-me, vaig pensar, encara amb més motiu haig d'intentar fer-ho per la mare. O sigui, li va donar la força per construir la carrera que ha construït. Sí, és cert, és cert. És a dir, vostè, quan ha sortit en molts escenaris, li venia al cap la seva mare? Cantava per la seva mare? Jo sempre he tingut l'últim record, l'últim pensament per la mare cada vegada que he sortit a l'escenari. He tingut aquesta sort, aquesta joia. I mirant enrere, creu que estaria orgullosa de vostè? Perdoni? Estaria orgullosa de vostè? M'agradaria ser un home perfecte, i evidentment no ho soc. Com a cantant, soc un cantant, diguéssim, correcte, no? Correcte? Sí, vull dir que he fet una carrera, per què no dir-ho, d'un cert pes, i per tant, en aquest sentit, penso que sí que estaria orgullós. Ara, a nivell del Josep l'home, no sé fins a quin punt. Vostè és una persona que una de les coses que ha viscut és notar la presència de la mort a la seva vida. Ara en parlarem de la leucèmia i de tota la seva trajectòria. Serà després de la publicitat. Avui Josep Carreras a Col·lapse. Ara tornem. Aquesta nit amb Josep Carreras, que ens fa moltíssima il·lusió que ens acompanyi. Abans li deia, ara parlarem també de la seva trajectòria, que ha fet moltíssimes coses, dels tres tenors també, però és que la seva trajectòria és amplíssima i, per tant, també volem parlar de moltes de les coses que ha fet. Però una de les coses que va estroncar la seva carrera en un moment més àlgid va ser la leucèmia. Vostè com recorda aquell moment? Com estava vostè? És un cop dur, no hi ha dubte, no? A més, per molt que un sigui ignorant en medicina, més o menys, sap del que es tracta una leucèmia. I en aquells moments, fa quasi 35 anys enrere, era quasi, perdó, ho dic, en aquell moment, ara és molt diferent, afortunadament, sortosament, era quasi una sentència de mort, no? I vaig tenir la sort de trobar la força en la família, en els amics, en un equip mèdic extraordinari, i això ha fet que jo després hagi volgut, d'una manera o altra, contribuir en poder millorar els tractaments de leucèmia i aconseguir un dia erradicar-la de la societat. De fet, vostè va fer una cosa que no és gaire habitual. Estem parlant, vostè deia, de fa més de 30 anys, no? Parlar-ne obertament. És a dir, Josep Carreras, que era una figura operística importantíssima a tot el món, decideix explicar què li passa. I això ara ho veiem com una cosa més normal, però aleshores no era normal, i menys parlar del càncer, no? Sí, bé, eren algunes paraules tabú en aquell moment, no? Però penso que potser una de les millors maneres d'informar les persones i que sàpiguen exactament de què es tracten segons quin tipus de malaltia és això, donar-los la possibilitat de conèixer-ho. Jo estic molt content d'haver-ho fet. Tant de bo ho hagués fet de la manera
correcta i precisa, però content d'haver-ho fet molt. Quin diagnòstic li van donar? En aquell moment és relatiu, no? Però jo suposo que es parlava d'un 10-15% de possibilitat de guanyar la batalla. Per tant, vostè ha vist els ulls de la mort. Sí, però sempre amb la il·lusió, sempre amb l'esperança, sempre pensant que si hi ha un millor... Si hi ha una possibilitat entre un millor, que és el primer que et parlen els doctors, no, si fem això, si fem allò altre, això, la possibilitat de sortir on està. Però jo pensava, si hi ha una possibilitat entre un millor, aquesta és la meva. I jo tinc que lluitar i jo tinc que posar tot el meu esforç per intentar, doncs, poder superar la malaltia. Clar, però vostè és una persona que ha cantat en un món tràgic, no? També hi ha comèdia, però evidentment l'òpera té aquest punt tràgic, no? Aquesta discussió entre la vida i la mort, entre, en fi, moltes discussions vitals i essencials de la nostra vida, però la vida i la mort, sens dubte, és un dels temes més recurrents del món de l'òpera, la literatura, però, en fi, vostè és cantant d'òpera, per tant, de l'òpera. No sé si també li influïa d'alguna manera aquest fet, el fet d'haver cantat tan tràgicament a la vida, estar vivint una cosa tan tràgica o no? Jo podria intentar vendre-li ara tots els grans escrits dels guions de Hollywood, d'això. No. Jo el que volia era intentar, per tots els mitjans, currar-me. I tenia les eines al costat. L'amor de la família, els amics, el recolzament de la gent i la medicina, la ciència. O sigui que, per tant, aquesta era la meva chance i la meva possibilitat i per això vaig lluitar. Hi ha un moment molt emotiu de tot aquest procés, que és quan va aparèixer per primera vegada al Liceu. Això era l'any 88. Correcte. Què va aprendre d'aquesta experiència? Bé, jo havia tornat dels Estats Units, feia 4 o 5 dies que era a Barcelona i sabia que Plácido Domingo i Renata Scott ho cantaven Fedora al Liceu. Jo vull anar al Liceu, encara que sigui mitja horeta, vull tornar a olorar al Liceu, vull tornar a veure el que és aquell teatre, que és el teatre important de la meva vida. I vaig anar-hi, i llavors els doctors m'havien aconsellat després del segon acte vés cap a casa, perquè no, tal, i qual. I llavors, anant cap a... sortia ja del teatre, vaig anar a saludar els companys, i llavors en Plàcido em va espitxar cap a l'escenari i em vaig veure obligat a saludar el públic, que em va rebre d'una manera extraordinària. És el que més va trobar a faltar, el públic? El públic es troba a faltar molt, perquè els intèrprets, a diferència dels creadors, tenim el reconeixement immediat. O sigui, si les funcions eren, sigui de prosa, sigui d'òpera, hi ha un reconeixement immediat. El creador no, el creador d'esperar que els déus li siguin favorables, no? I això, clar, l'aplaudiment, no l'aplaudiment, sinó el calor del públic, el veure que has aconseguit d'una manera o altra, amb la teva veu, amb la teva manera d'interpretar, has aconseguit una comunió amb el públic. En el fons, aquesta és la feina de l'artista. Vostè deia que el Liceu és un dels teatres més importants de la seva vida. De fet, Catalunya, el seu país, també ha sigut molt important sempre, no? Molt, sempre. Sempre ho ha sigut. Vejam, com li diria, jo no sóc un polític. I, per tant, jo només puc parlar de sentiments. I els meus sentiments des de sempre han sigut els mateixos. I potser últimament encara s'han agrandit. O sigui que tinc les idees molt clares en aquest sentit. Però és cert que portava sempre una senyera quan sortia a cantar? Sí, és veritat. A la butxaca? A la butxaca del frac o de les... A les entrevistes també en porta o no? Perdó? A les entrevistes també en porta o no? No, perquè vostè sé que és un home molt correcte i no... Què vol dir? Que a l'escenari hi havia gent que no era tan correcta, no? No, és l'emoció de l'escenari i l'emoció de tenir una protecció, que era en aquest cas la senyera.
El seu ofici, per això diria que ha estat el més important de la seva vida? L'ofici? Jo he sigut un home amb una extraordinària sort. Jo em considero una persona molt, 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 molt afortunada en tot. I poder dedicar la teva vida a una professió que és també la teva vocació, això penso que molt poca gent ho pot dir, o la gent que ho pot dir, penso que ho agraeixen molt. Però també ha fet renúncies, vostè. Perdó? També ha fet renúncies. M'han compensat. Ha sigut un bon pare, per exemple? Confio, no ho sé. El que sí que puc dir és que tinc una relació magnífica amb els meus fills. Anem a repassar algunes de les coses de la seva carrera, si li sembla. Que entri Albert Galceran, vinga! Albert, com estem? Com estàs? Sosteu sempre. Bueno, ara parlarem dels tres tenors, també, perquè, sens dubte, és la part més mediàtica de la carrera de Josep Carreras, però estem parlant d'una figura internacionalment coneguda. Per exemple, al Japó hi ha una fascinació per Josep Carreras, Albert. Sí, i jo fins i tot conec una noia italiana que ha après a parlar català per en Josep Carreras. I crec que vostè sap qui és. I sí. També conec, sé d'alguns japonesos que fan el mateix, que han arribat a escriure a la Fundació en català com a deferència pel senyor Carreras. Imagina't la importància per que té. Per què al Japó? No li sorprèn? Per què al Japó? Aquesta fascinació. El Japó és un dels països que més satisfacció dona a un cantant, a un artista. L'entusiasme, la preparació, el civisme d'aquesta societat és fantàstica. A més, estan molt preparats i són molt aficionats. Bueno, ho sabeu, són uns grans, grans, grans aficionats. I sembla que caigui molt lluny, però realment hi ha aquesta connexió molt forta, no, amb els japonesos, malgrat ser una cultura molt diferent. Molt, molt diferent. Jo els admiro molt, en tants aspectes. No és una societat perfecta, perquè no n'hi ha cap, clar, però em sembla una societat envejable en molts sentits. Un detall, només. Aplaudeixen igual al Japó que a Barcelona o a Nova York? Al Japó aplaudeixen d'una manera més sistemàtica. Comencen i acaben tots alhora. Van a tempo. Sí, exacte. O sigui que per tant, no, en aquest sentit, són fantàstics. No. I això que deia de la societat japonesa, i una de les coses que més admiro és que tenen aquest respecte i aquest afecte per la gent gran. Potser perquè he degut a l'edat. Però no, en això són excepcionals. Gran respecte per la gent gran, per la gent de la família, per la gent de casa. Els escolten, els hi fan... els hi donen consells, o sigui... Però creu que no respectem prou la gent gran aquí, a casa nostra? No, això no ho dic. Jo dic que ells ho respecten molt. No, és diferent, és diferent. No, va dir que a Japó no fa gaire va estar cantant precisament amb en Plácido Domingo, si no m'equivoco. Sí, vam estar cantant... fa un parell de mesos. Un parell de mesos, oi? Sí. Sempre un plaer. Ha dit Plácido Domingo, si afegim Pavarotti i el senyor Carreras van formar els tres tenors. De qui va ser idea, allò? Dels tres tenors. Aquesta és la pregunta, eh? Deixa'm que ho digui, és la pregunta. Jo diré, sincerament, el que va passar. Jo estava fent un concert a Itàlia. I un grup de persones, que eren les que es preocupaven d'organitzar els Mundials d'Itàlia 90, Mundials de futbol, van venir a veure, no sé si al final o entremig del concert, i van tenir la referència de dir, ens encantaria, senyor Carreras, que poder fer un gran concert a Roma,
20 o 30 cantants, els millors del moment, els més extraordinaris, sopranos, mezzosopranos, barítonos, baixos, tenor, evidentment. Jo vaig dir, això és una cosa magnífica, fantàstica, però per què no fem una altra cosa? Per què el tenor, que és el James Bond de l'òpera, no? D'una manera o altra, els personatges que fa, sí, que realitza, que interpreta... El guapo. El que s'emporta és aplaudiments. A vegades. No, o sigui, què vol dir? Que per què no fem un concert a tres tenors? I en aquell moment, li dic amb tota la modèstia, potser els tres tenors més coneguts al món eren Luciano Pavarotti, Plácido Domingo i jo. I algú, un amic que també tenia relació professional jo amb ell, Mario Draghi, va dir, ah, si ho feu això, jo me n'encarrego i jo em responsabilitzo. I jo, a veure, i per tant, vam parlar després amb aquests senyors d'aquesta comissió del tal, i es vam posar d'acord i al final jo vaig... I va ser idea seva. Va ser idea de Josep Carreras, diguem-ho clar. Idea de Josep Carreras. Jo vaig parlar amb els dos col·legues i amics i els vaig dir, escolta, fem això, que tal i qual. I ho vam fer. I es va convèncer. Tots dos van estar d'acord. Va ser un èxit esclatant. Jo volia fer una reflexió. Un programa a TV3 que funcioni molt bé, quina audiència fa? 500.000 d'espectadors? Sí, sí. Això seria una audiència boníssima, no? Sí. Quants espectadors va fer el concert dels tres tenors a Roma? 800 milions d'espectadors. 800 milions d'espectadors en 54 països. És que allò, al final, també, la voluntat que teníeu, entenc, també era d'acostar, de popularitzar, d'alguna manera, el gènere, no? Bé, jo crec que exactament això. L'aficionat de l'òpera, li agradava o no li agradarà, però ho seguia perquè li interessava. El públic més general li va interessar molt familiaritzar-se amb aquest tipus de cant i amb aquest tipus de música. Nosaltres, a més, nosaltres, Teres, som... érem, en aquest moment, amb el Luciano, ja no hi podem comptar, malauradament. Tres personalitats, tres veus, tres maneres de cantar, completament diferents. Però això, aquesta diferència, penso que va crear una química molt important que va arribar als espectadors, que va arribar a l'audiència molt favorablement. I el que és especialment rellevant és que, evidentment, en aquest espectacle l'èxit estava assegurat perquè hi havia tres personalitats amb molt de talent al damunt de l'escenari, però que realment tots tres, per separat, la carrera important no la fan fent els tres tenors. El que fan rellevant Carreras, Domingo i Pavarotti ho fan cantant als teatres d'òpera. De manera que aquests 800 milions de persones que veuen de sobte aquesta manera de cantar, que per ells segurament era nova, comencen a investigar una mica i de cop descobreixen joies com el Carreras cantant, què sé jo, Andrea Chenier, o tantes òperes com ella ha cantat, la Carmen, etc. I és una porta d'entrada molt interessant per descobrir aquest art que molta gent el considera elitista, però que d'elitista res, perquè al final escoltar música val el mateix escoltar reggaeton que poses a escoltar l'òpera. Per exemple, en el cas de l'Issa de Barcelona, aquests darrers anys s'ha fet molt esforç per això, perquè els preus siguin assequibles de les entrades, per fer d'una manera trencar aquestes barreres que hi ha al món de l'òpera, que encara hi són, però que s'han d'anar trencant per anar acostant cada vegada més a la gent un gènere que és present, que és viu i que parla del que ens passa, de la vida, la mort, el que abans dèiem. Sovint. Sí, bé. A més, es diu sempre, però és la veritat, una òpera és l'espectacle teatral més complet que existeix, perquè independentment de la música, en aquest cant, del cant, evidentment, hi ha tot el que és l'escenografia, pot haver-hi moviments coreogràfics de ballar, pot haver-hi cor, orquestra... O sigui, és un espectacle total, no? Perdó. I quan tot funciona, és extraordinari. A més, hi ha una cosa molt important. Hi ha el que diem el repertori que tothom coneix, almenys els aficionats. Verdi, Puccini, Wagner, Donizetti, Bizet, etcètera, etcètera. Que han fet verdaderes meravelles, verdaderes masterpiece, o sigui, capo laboro, el que vulgueu, no? I això ho comparem amb altres...
amb altres arts. Manifestacions, el cinema, bueno, no en parlem. Però el cinema, jo vaig al cinema, o jo tinc a casa el meu vídeo amb la, no sé, Casablanca, o les pel·lícules que més li agraden a tothom, i tu pots anar veient aquesta pel·lícula sempre que vulguis. Però tu veus sempre la mateixa pel·lícula, els mateixos intèrpretes, en canvi, el món de l'òpera és completament diferent. Tu pots veure la Carmen de Bizet en 100 diferents tipus de muntatge, i amb una orquestra diferent, amb un director d'orquestra diferent, i intèrprets diferents, i això la fa viva. I amb intèrprets amb edats diferents, també. El mateix intèrpret la pot cantar... I diré més, el mateix intèrpret el vas a veure un dia i al cap d'una setmana el tornes a anar a veure'l, i segurament la interpretació no és la mateixa, perquè és un ésser viu i sent i pateix com tots nosaltres. Llavors, aquell dia el té d'una manera o el té d'una altra. Com jo col·lapse, que dies que estic brillant com avui. Estàs molt bé, altres dies que estàs... I dies que estic per tirar a les escombraries. Per cert, parlant de Plàcido Domingo, no sé què va pensar vostè quan van sortir aquests casos d'assetjament sexual que acusaven a Plàcido Domingo. Només puc dir una cosa. Jo l'he freqüentat molt, durant tants anys, no l'he vist mai, mai, fer quelcom que no fos correcte. Després, el que hagi passat en altres situacions... Jo, particularment, no he vist mai que Plàcido fes un netejament cap a una persona o cap a una situació. O sigui, no, tots els respectes per problema. No ha estat mai condemnat, no ha estat mai... O sigui, per tant, fins aquí ho podem dir. Josep Carreras, ha estat un plaer que vingués avui a TV3. No trigui tant a tornar. Depèn de vosaltres. Això és veritat, això té tota la raó. Josep Carreras, senyors i senyors.